Han gastat 26 milions d'euros en patrocinis esportius d'un aeroport que està tancat. El senyor Fiscar hauria de donar la cara, hauria de compareixer, de demanar disculpes públiques i, sobretot, haurien de tornar els diners, que els posi Carlos Fabra de la seva butxaca. Per això els diners han de tornar a les arques públiques per a poder fer polítiques socials.